Tal com ja va fer el 2014 i el 2018, Esquerra Republicana de Granollers tornarà a optar per unes primàries obertes per escollir el candidat o candidata que encapçalarà les llistes a les eleccions municipals de la primavera del 2023. Els requisits per presentar-s'hi seran ser ciutadà de Granollers major d'edat, assolir el 20% d'avals de la militància o fent una entrevista prèvia amb l'executiva local on s'expliqui el projecte. Si una persona que és molt coneguda entra, la militància es presenta, pot cooptar molts avals, no? I com que els militants per reglament només poden avalar una sola persona, clar, pots deixar una altra persona sense possibilitats. Llavors nosaltres vam decidir fer aquesta entrevista per especialment donar accés sobretot als elements més outsiders, perquè poguessin també doncs, explicar el seu projecte. Ja que no recull avals, ja que no fa aquest procés de recollir avals que requereix un esforç, expliqui una mica per què vol ser candidata, quina idea diferencial té com a candidata. En cap cas veta, eh? És a dir, això és una cosa que vull deixar molt clara, no, l'executiva no veta. El termini de presentació de precandidatures s'inicia aquest dijous dia 3 i acabarà el dia 16 quan seran proclamades. Finalment, el dia 27 de març es farà la jornada de votació, en què podrà participar qualsevol ciutadà de la ciutat de més de 16 anys, sense necessitat de ser militant, simpatitzant o amic del partit. L'única diferència amb els processos anteriors és que, en cas que només es presenti una candidatura, el procés es reconvertirà en una assemblea oberta. Els republicans consideren que, en aquest cas, no caldria una campanya. Aquest format ja fa anys que és present a Esquerra, però sí que és cert que l'han adoptat molt poques seccions locals. Nosaltres, l'any 2014, quan es va publicar aquest reglament que permetia fer aquest tipus de procediment, vam fer una aposta política molt forta per això. I aleshores va haver-hi molta gent que es va estranyar, és a dir, no només dins del partit, sinó també fora. Hi havia gent que era reticent, que deia que això ho deixaríem estar. Nosaltres vam decidir l'any 2018 i l'any 2022 seguim aquest procediment. En tot cas, està marcat dins d'aquest esperit que té Esquerra Republicana de deixar que les seccions locals actuïn amb autonomia en aquests aspectes. El procés serà regulat pel Comitè Electoral Local, compost per 3 membres, el president local Josep Canudes, Zainab Tamara, representant de Jovent Republicà, i Xavier Pinyol, de l'executiva.